El que l'Enric no explica, el que l'Enric oculta són els dos cops que el va detenir la policia franquista acusant-lo d'amagar revolucionaris a casa seva i a la llibreria. El que no conta són les llàgrimes a la plaça dels Sants Just i Pastor el dia del funeral de Salvador Puig i Antich, amb la plaça plena i estivada de gent i tots els policies franquistes burxant els joves que s'hi havien aplegat i que entomaven l'aigua que queia amb una dignitat i una força aptes per figurar en lletres d'or a la pàgina de la història. Però que no hi figura perquè la història sempre l'escriuen els vencedors i perquè mai no hi ha hagut voluntat de servar la memòria. Una aigua que feia que alguns joves catòlics que eren a la plaça exclamessin que aquella aigua era el plor de Déu per veure de nou com els homes tornaven a cometre una injustícia. Una pluja que portava encara més grisor, més tristor i més amargura a aquell crim. Els joves sota la pluja, amarats per l'aigua i desafiant els grisos, disposats a convertir aquella plaça que semblava una ratera en un infern per als estudiants i per a la gent que retia homenatge a aquell noi assassinat pel franquisme. Aquella ratera que recordava la plaça del Zócalo de Mèxic, amb els 300 estudiants assassinats pel govern mexicà en la darrera gran marxa epígona del 1968, els tancs a Praga i els franctiradors a Mèxic, i aquí qualsevol pensava que, si volguessin, els podrien matar a tots com a conills, perquè al cap i a la fi ells eren els que tenien les armes, i la por i la pluja barrejant-se amb les llàgrimes i la frustració i tota la grisor del carrer i del règim i de la ràbia. El que no t'explica són totes les manifestacions davant dels grisos, tot el cava que es va veure el dia que va morir Franco, tots els llibres impresos d'amagat a la impremta del carrer dels Lledó, que oficialment havia tancat la seva activitat, però que en el tard del franquisme va ser un dels múltiples llocs de Barcelona posats a la causa de les idees i del paper. El que no explica és la sensació de buidor el dia de la dissolució del PSUC. El que no t'explica és la buidor que li ha provocat la marginalitat constant del PSAN. El que no t'explica és la sensació de traïció contínua que s'ha derivat de la política d'esquerres. El que no t'explica és el seu propi embrutiment i la pèrdua dels ideals. El que no t'explica són les llàgrimes del dia que va caure el mur de Berlín i va saber que tot el seu món se n'anava en orris. El que no t'explica són les llàgrimes del dia que va morir Manuel de Pedrolo. Potser les més amargues de totes, perquè llavors se n'anava un referent, un símbol. Potser l'utopia humana del que podria haver estat el seu país. N'Enric s'ho calla, això. N'Enric, al final del seu discurs, acabat el dinar ja fa estona, només et demana que acceptis l'encàrrec i llavors tu li veus una espuna de tristesa als ulls i, sense saber molt bé per què, li dius que sí i et cau a sobre tota la responsabilitat de no defraudar aquell home.